Bueno, jo no sóc monologuista, jo sóc violinista, jo sóc músic, que dius, bueno, que no passa res, perquè d'esto també se sale, ja trobaré algo millor, no patiu per això. Tinc la veu així un poquet, no sé, coneixent com greu, no, tal. És que jo tinc nòduls en les cordes vocals. Tinc les boles més grans que els ous del germà d'Ayuso. Vull dir que estan ahí... Devuélveme la vida. Claro, a mí me diuen, tú serías cantante si no fuera por la voz. Claro, quan a algú li dius, jo toco el violí, entonces te diuen, ay, ¿en quina orquesta toques? En ninguna, no toco en ninguna orquesta. Estic cansat de tocar la música que la gent s'espera que... Entonces... Per exemple, o, ¿qué pasa con el rock? No n'hi ha violí en el rock. Direu, sí, Mago de Oz. Ja, o sea... No, en realitat això és broma. No, o sea, jo no aniria a Castilla y León. Conforme estan les coses ara, no aniria... Entonces, si jo estic en un escenari i dic bla, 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 i la gent se riu, dic, ah, això és un monòleg, check. El violí? Moltes gràcies. Gràcies, gràcies.